Bona tarda a tots, Bona tarda! Molt benvinguts? Molt benvinguts! Gràcies! Avui, nosaltres, qui som nosaltres? Nosaltres som els pares i mares que fem català, d'acord? I hem preparat una obra de teatre que l'hem preparat amb molt d'afecte, amb molt d'esforç, i avui us ensenyarem què és el que hem estat treballant aquests dies a les classes. D'acord? Que sapigueu que els pares estan molt nerviosos. És a dir, espero que heu de fer molt silenci, perquè si no no se sent. Hem de fer molt silenci perquè si no no se sent, d'acord? Ara us presento qui són els pares i les mares que participen a l'obra de teatre. Mireu, són la Maribel, la mare de la Marta de quart i l'Eric de primer. La Yes, que és la tia de la Marta de quart i l'Eric de primer. Són el quart i l'Anabela, que són els pares de la Lucía, que fa P4, que ella ja ha vist abans. La Regina, que és la mare de l'Ishak de P3 i l'Ashraf de segon. La Suat, que és la mare del Nizar de quart. La Sara, que és la mare de la Laia de P4 i el Manel de primer. I jo, que soc la mare de qui? Soc la seva mestra de català. Ara comencem, heu de fer molt silenci, d'acord? Però per començar, com que estan molt nerviosos, un fort aplaudiment. Avui us explicarem un conte de por, però que no falles de por, Què teniu por vosaltres d'alguna cosa? Jo sé que sí que en teniu por d'algunes coses, Bueno, ara farem un petit joc per tranquil·litzar-vos, Us heu preguntat alguna vegada com seria el vostre nom al revés? Sí! El meu nom al revés seria l'Enram. I el de la Isa, com seria? I el del Toni? I el de la Míriam? La Cristina i Mara, aquest sí que és difícil, Vosaltres seríeu capaços de fer un colló amb una aranya? Sembla difícil, però no ho és, Ah, que sí? Una miqueta. I, heu pensat què passaria si existís una civilització ple de monstres que visquessin cap per avall? Us imagineu què passaria si tots els monstres comencessin a saltar a la vegada? I si en aquest món paral·lel que visquessin els monstres tinguessin els vostres noms al revés i tinguessin les mateixes pors que nosaltres? Doncs en aquest conte us explicarem avui, parlarem de les pors que molt cos teniu els déus. I veureu que potser algú també té por de vosaltres, Un conte amb un missatge per a grans i petits. Tenim por d'allò que no sabem, del que desconeixem. Per exemple, si donem una oportunitat a les coses o persones que ens espanten, segur que després serem capaços
complir les nostres pors. El conte que us explicarem es diu Jo mataré monstres per tu. I direu, ui, i aquest títol per què? Doncs perquè els pares i les mares són les persones que ens ajudaran a vèncer les nostres pors. La Martina no pot dormir a les nits perquè té por. Creu que sota el terra s'amaga un món habitat per monstres de colors que caminen cap per avall. A fora plovia moltíssim. La Martina tenia por. Havia arribat la nit. Quan sortia la lluna, la Martina sabia que l'enviarien al llit. Després, els seus pares se n'anirien a la seva habitació i dormirien. Fins i tot la televisió callaria i començaria a roncar. Ningú, menys ella, escoltava el monstre. Mare, pare, tinc molta por, no puc dormir. Tranquil·la, no passa res. Els monstres no existeixen. No has de tenir por de res. Jo soc aquí i vigilar-te i ajudar-te. Què és ell? Què et fa? Soc Martina. Potser un dia els monstres es posin d'acord i començaran a saltar tots a la vegada i podrien trencar el terra i emportar-se al seu món i obligar-me a caminar al revés. Tranquil·litza't, Martina. La vida dels monstres depèn de si tu et sents més o menys valenta. I si els monstres són massa grans, jo els mataré. La Martina estava convençuda que sota la seva habitació hi havia una civilització de monstres. Vivien cap per avall en un altre món. Tothom, pensava la Martina, tenia una cosa al revés. També totes les cases del món tenien el seu reflex monstruós. A vegades, la Martina tenia malsons on tots els monstres saltaven a la vegada. Una nit, la Martina no podia dormir. Tenia por que si deixava caure el braç del llit, el monstre faria un forat, l'agafaria amb força i potser se l'emportaria al seu món, on hauria d'aprendre a viure cap per avall. I potser la Martina hauria de lluitar al costat dels monstres contra les persones, saltant sense parar al seu costat. Tenia tanta por que es va quedar molt quiet al llit i va intentar que cap part del seu cos, sobretot els peus o els braços, quedés fora del llençol i va cridar al seu pare. Pare, com seran els monstres de grans? Jo, en comparació a una formiga, soc una geganta, però si el monstre fos tan gran com tu, què podria fer? Cridar-me. Escolta, jo mataré monstres per tu. Com? Donant-te una idea perquè no tinguis por, Martina. El tamany del monstre dependrà de la por que si tinguis. Si tu et sents covard, els veuràs grans i valents. I si tu et sents valenta, els veuràs petits i covards. I aquella nit, sense que se n'adonés, la Martina va fer un llarg badall i li va arribar el son. Llavors, la Martina va somiar amb una nena monstre. Estava coberta de pèl rosa i era bastante rabassuta. La nena monstre es deia Anitram. Ha sigut un matí inolvidable, com tots els que passen en un parc. No seràs tu, no seràs... A l'altra banda del terrat, la nena monstre Anitram té por del món que hi ha sota el seu llit. Està habitat per mans que caminen cap per avall i també tem que aconsegueixen emportar-se del seu món. El seu pare monstre intenta calmar-la dient-li que la por és elàstica com un xiquet i que es pot fer més gran o més petita. L'Anitram no pot dormir a la nit perquè té por. Creu que sota el terra s'amaga un món habitat per humans de color que caminen cap per avall. A fora,
Al món dels monstres també plovia i feia bocs i barrals. La Nitram tenia por. Havia arribat la nit. Quan sortia la lluna, la Nitram sabia que l'enviarien al llit. Després, els seus pares monstres se n'anirien a la seva habitació i dormirien amb aquells rols de monstres. Fins i tot la televisió monstruosa callaria i començarien a roncar. Ningú, menys ella, escoltava els humans. Pare! Mare! Tranquil·la, No puc dormir, tinc molta por. tranquil·la, no passa res. Els humans no existeixen. No has de tenir por de res. Jo soc aquí. Fixar-te i ajudar-te. Què és el que es fa? Bona nit, Potser un dia els humans es posen d'acord i comencen a saltar a la vegada. Podrien trencar el terra i endur-se amb el seu món i obligar-me a caminar del revés. Tranquil·litza't, la Nitram. La mida dels humans depèn de si tu et sents més o menys valenta. Si els humans són massa grans, jo els mataré. La Nitram estava convençuda que a l'altra cara del terra hi havia una civilització d'humans. Caminaven cap per avall en un altre món. Tot el que ella coneixia tenia el seu reflex al revés. Els carrers usats del món dels monstres, les cases peludes, els arbres claus. Hi havia tants humans com monstres. Així que en cas de lluita, la batalla seria molt igualada, encara que els tinguessin les pistoles de maduixes i els lapis gegants per a defensar-se. La Nitram també tenia un reflex al revés. Sota el seu llit imaginava una nena humana. Tenia la seva edat. Segurament, aquella nena humana havia nascut el mateix dia i any que la Nitram. L'havia escoltat saltant sobre el seu llit. Aquella humana era molt sorollosa. La Nitram es preguntava: I si tots els humans decidissin saltar a la vegada? potser els posarien en terra. I si això succeïa, ens donarien un ensurt molt gran, enorme. Una nit, la Nitram no podia dormir. Estava convençuda que la nena faria un forat, l'agafaria amb força i se l'emportaria al món dels humans. Allà hauria d'aprendre a viure cap per avall. Potser la Nitram hauria de lluitar al costat dels humans contra els monstres. La Nitram tenia tanta por que es va quedar al seu llit, russat, intentant que cap part del seu cos, sobretot els seus peus o braços russats, es queden penjat fora del llençol. Com que no podia dormir, la Nitram va cridar al seu pare monstre i li va explicar la seva por. Pare! Escolto que hi ha nena sorollosa, però no sé com és. I si fos increïblement gran com tu, què podria fer? Tirant-me. Escolta, jo mataré vos per tu, saps? La por és elàstica com un xiclet. Es fa petita fins a desaparèixer quan tu et creixes. I en aquell moment, la Nitram va notar que havia crescut per dins. I sense que s'adonés, es va dormir i el seu braç va sortir del llençol i va quedar penjat a l'aire. El mateix li va passar a la Martina i a la mateixa hora de la nit el seu braç va sortir del llençol i va caure fins al terra. Llavors, un enorme forat es va fer. Ningú sap qui el va fer. Són aquests tipus de coses màgiques que succeeixen a la nit, quan somiem. I per aquell forat, la punta del dit de la Martina va poder treure el cap a l'altre món, el que tant temia, ni més que el món dels monstres. A la petita monstra li va succeir el mateix. Les dues mans es van tocar. La Nitram va notar aquell tacte de pell humana i la Martina va notar que la seva mà s'omplia d'un agradable pelatge. I les dues es van adonar que havien tingut por l'una de l'altra perquè encara no es coneixien. I d'ençà d'aquell dia, les dues deixaven caure el seu brat cada nit. Cada nit. Ni la Martina ni la Nitram van tornar a tenir por mai més d'allò que no coneixien. I si alguna cosa els espantava, tenien a les seves mares i als seus pares disposats a ajudar-les i protegir-les. I
veritat. Però tenen molta estona amb escollir, des que ho escollir... Sí. Sí, no, que feina aquí, Bueno, no, practicar molt, no? No, practicar fa un mes o així, no? Després de Setmana... No, abans de Setmana. Una mica abans de Setmana Santa i després de Setmana Santa. Bueno, però anava amb la fulla, que tampoc... No, però... Sí, això sí. A vegades, quan tornes a llegir, ja no saps per quina línia no. A mi m'ha agradat molt la història. La Nereida també té una pregunta. A veure, digues. ¿Cómo estaba de que ya no van a ser ni por más pero con? No he entès com va ser que ja van deixar de tenir por. Perquè es van conèixer. Tenien por perquè no es coneixien. Pero van a tornar-se un món de la... Van tornar-se un món i cada nit s'ho retrobaven. I tenien por l'una de l'altra perquè no es coneixien. I aleshores, quan ja es van conèixer, ja no van tornar a tindre por mai més. Com va tornar? Tenia una mica de somni aquí? Sí. A la nit, quan dorm. És un somni. A la nit, quan dorm. No l'acaba de...